20 d'abril i fa dos anys doncs, un professor, company de l'institut, doncs, va ser assassinat per un alumne a l'Institut de Barcelona. Aleshores, clar, la nostra tasca sindical, més enllà dels cursos, va també de reivindicar i visibilitzar totes les polítiques que la gent aplica i no s'aprofundeix. Aleshores, aquí sí que volem fer una menció, avui a Barcelona hi ha una concentració a la plaça i volem fer una menció perquè el Departament d'Ensenyament doncs, no ha donat cap tipus de suport a la família i el que ha dit és que es van aplicar tots els protocols a l'Institut i que això doncs, no es podia explicar, que ha passat i ja està. Nosaltres no sabem si això es podia evitar o no, no ho sabrem mai. El que sí que sabem és són les retallades que està aplicant el Departament d'Ensenyament des del 2010. Aquestes retallades fan que aquesta part humana, aquesta part de la tasca humana del professorat, moltes vegades, bueno, la majoria de vegades no tingui cap suport. I a més, també demostra quines persones estan davant d'aquest departament que no valoren gens la tasca d'aquesta part del professorat. En un moment de situacions socials conflictives, etcètera, que seguim dient els motius perquè va passar. Aquesta reivindicació i aquest record per la veu que nosaltres no ho hem dit malgrat el Departament d'Ensenyament. Passarem un cop de l'escala perquè la tingueu, que tenim redactat amb el que va passar. I